Operaris de l'empresa que gestiona els espais verds de la Garriga treballen des de mitjans de novembre en la campanya de poda de tardor-hivern. Aquest any s'intervindran una trentena de carrers, concretament en 510 arbres de la via urbana, amb prioritat sobre les moreres. Un tipus d'arbrat que, per la naturalesa del seu creixement, té una major afectació sobre els carrers, sovint provocant molèsties en els més estrets, però també en façanes o semàfors. Tenim un poble amb moltíssims arbres, de molt poques espècies, i a més que són espècies que són molt poc adequades pels carrers que tenim. Aleshores, ens toca podar totes les moreres i tots els arbres que hi ha a la zona del polígon, perquè creixen d'una manera desmesurada. Creixen en horitzontal, és a dir, les branques van creixent fent una capçada rodona i provoca que envaeixin la zona de pas de camions, de vehicles que són propis del polígon. Això ens passa al carrer Volcà, ens passa a l'Avinguda Generalitat. També als carrers on hi ha Tilers i al carrer Cardedeu, on els roures també creixen desmesuradament. Que són uns arbres espectaculars, preciosos, de grandíssimes dimensions, com poden créixer de manera natural als boscos, però que aquí els tenim super constrenyits entremig dels carrers, amb voreres i a més a banda i banda del carrer. Per tant, bueno, malauradament els hi han de fer una tala molt estricta. Per tal de seguir un criteri més respectuós amb el creixement dels arbres, la campanya de poda ha deixat de ser tan invasiva i només s'eliminen aquelles branques en mal estat que puguin caure o, com en el cas de les moreres, que puguin provocar problemes de salubritat. Un criteri que en el cas dels tilers permetrà que floreixin a la primavera en millors condicions. La campanya de poda s'allargarà fins Nadal, amb permís de les condicions meteorològiques.